Drac Z. La batalla dels déus. Home, per què no m'ensenyes eixes blaguetes tan boniques que dus? Bé, moltes gràcies per la vostra participació en este crowdfunding que ha fet possible que puguem estar així al mateix doblant la pel·lícula de Bola de Drac Z, Battle of the Gods, la batalla dels déus. Sense la vostra ajuda no hauria estat possible i pensem que això suposarà una nova connexió amb la nova radiotelevisió valenciana que faça possible que tinguem la nova sèrie de Bola de Drac també en valencià. Moltes gràcies. Es pot saber de què dimonis parlen els dos? Krillin, veus alguna cosa? Bé, doncs estem així amb Francesc Sonallosa, el gran mestre, el gran llei Tortuga, que tots ens estimem i tots coneixem. Bé, ha tornat a fer el seu personatge després de 21 anys o 20, crec que va ser l'última vegada en pel·lícules. Què tal, ha anat l'experiència de retrobament en la col·lecció de llei Tortuga? Un plaer, absolutament, la connexió directa, perquè com que ja porta molt de temps convertint això, el fet d'haver sigut la veu de Gene Tortuga en la marca de la casa, perquè allà on vaig la gent vol que us signi autògrafs i vol fer-se fotos i per tant això ja forma part de la meva personalitat. De tu mateix, no? Efectivament. Te sents un poc Gene Tortuga? Una miqueta de Gene Tortuga, bastant. Pero se te ha visto bastante implicada en el tema dels fans, en el tema de la tornada. Com va ser el moment d'estar en la trobada i trobar-se una sala plena de gent, l'experiència, com ho vas sentir? Allà al Saló Manca, no? Allà al Fira de Mostra de València va estar molt bé, va ser molt agradable. Ahir ho estava comentant amb Paco Vila, que Paco Vila no havia estat, perquè estava en les històries. Olong, molt bé. I aleshores, això fantàstic, no? Que havíeu fet un guió exprofés, aposta per a l'ocasió, que l'havíem retocat al final perquè segons la gent que venia, etc. I per tant va ser una experiència molt bonica. Llàstima que no poguem estar tota la gent que estava previst. Va faltar Montse en aquell moment, i Martí que tampoc no va poder vindre, i en fi... Vam parlar amb Montse fins i tot. I gent que ja no estava en aquell moment tampoc. Però Montse sempre estarà. I tant que sí. Sempre estarà amb nosaltres. Per descomptat. I què penses de tota aquesta iniciativa que hem posat en marxa els fans per a tornar a doblar la Bola de Drac davant de l'existència de Canal 9? Creus que pot servir d'alguna cosa per a cap avant? Absolutament sí. Per què? Perquè jo crec que és que quan hi ha molta passió posada en un projecte, i en este n'hi ha moltíssima passió per part de tots vosaltres, i de més gent que no està així, això es nota, es percep ràpidament i per tant, ja dic, tot el treball que heu fet per a que arribem a aquest moment és fantàstic, no? Això què vol dir? Vol dir que estem en la línia de que hi haurà una nova radiotelevisió valenciana, per descomptat, distinta de la que coneixem d'anterior, i que esta, com ja hem comentat més d'una volta, pot ser la pel·lícula que simbolitza justament aquest retorn, no? El retorn de l'any del doblatge. L'any del doblatge, efectivament, com vam fer al Facebook, que el 2015 era l'any del doblatge valencià. Per què? Perquè jo personalment ja havia arribat als 1.000 tallers de doblatge, fets. Està 1.000 tallers de doblatge per tota la comunitat. Per tot arreu i més enllà. Com el bus la guia. I aquests 1.000 tallers de doblatge estan fets. Ara, el doblatge d'esta seqüela de Bola de Drac també està fent en aquests moments, i els canvis que s'han produït, que jo ja anunciava des del gener
d'enguany, no? Anunciaven que se produirien, efectivament, es denúncia contra. Sí, realment després d'esta iniciativa, en un moment en el que pensaven que anaven a canviar les coses, no? Però feien encara l'antic estat de les coses. Efectivament. Eufemísticament. L'ancien règim, que dirien els francesos, no? Però bé, això ja ho hem canviat i ara la qüestió és que se resolven totes les dificultats de caràcter administratiu, de caràcter judicial, etc., que hi ha al voltant de la reobertura de la ràdio de televisió valenciana, i per tant esta pot ser una de les primeres pel·lícules. Mira, no te dic que no fos una pel·lícula que es podrà emetre justament el 9 d'octubre, això seria una cosa interessant, com a simbologia d'alguna manera, com a carta de presentació, i recuperant tota la gran audiència que va tindre històricament molt I hi ha intenció per part del govern d'emetre clarament la pel·lícula. S'ha contactat ja directament? Sí, i el més graciós és que no hem sigut nosaltres, com abans, com passava abans, que anaven allà i no ens feien ni cas, ara són ells els que es comuniquen a nosaltres. Molt bé, perfecte. Això sí que és una cosa que... canvi de paradigma. Sabem des de contactes que tenim que hi ha interès per la pel·lícula i per noves pel·lícules, perquè aquesta pel·lícula ha sigut un èxit de nostàlgia, però no només per a les donacions, sinó per a col·laborar de l'àrea en general, i a veure d'esta pel·li s'ha fet una nova pel·lícula, Resurrecció de Freezer, i una nova sèrie, per tant hi ha molt de voledat per tindre i hi ha interès, no? I bé, esperem que molt bé. no ens avorrirem. No, ens ho passarem bé. Queden capítols, capítols. En aquest cas, endavant. Doncs per haver les escenes de Tortuga, no? M'agradaria a la gent que veure aquesta pel·lícula. Sí, i tant que sí, jo crec que la gent que coneix ja Boba de Drac, i bueno, hi ha poca gent que no la coneix, perquè entre les sèries i després les reposicions en altres cadenes i tal, no? I els videojocs també, no? Ara mateix Boba de Drac és molt més que una sèrie, no? Però vaja, perquè hi ha fins i tot aplicacions, no? De tot. De tot, aleshores doncs està molt bé. I samarretes. També, hi ha moltes. Jo crec que sí, que està molt bé i que la gent s'ho passarà bé. Ha sigut un dels actors més implicats per a nosaltres, i més estimats. Ha estat un plaer. Estimem a tots. Ha estat un plaer. Tot el procés, l'any que has volgut i bé, tot el moment per a tant, tots nosaltres realment. I tant, sí, això és l'inici d'una gran amistat, no? Amb tota la gent implicada. I tot el procés que hem parlat amb altres periodistes que han entrevistat, que esto s'ha fet sense reconeixement públic, no? Perquè al llarg de tot el procés que hem anat fent per a buscar financiació, no solament dels fans, de l'estudi, del recolzament de la distribuïdora del sector públic, no? Sí. I bé, finalment no va ser possible, però sí que vam contactar, no sé si podríem fer aquesta pregunta, vam contactar en un moment concret a la universitat per una banda, no va poder ser, però també la UEL tampoc va poder ser. Estava en un moment crític també. Era per preguntar si creus que hi ha prou recolzament públic per financiació o per política, ara mateix no hi havia. Jo crec que sí, que se podia reintentar, perquè les coses han canviat a nivell de govern autonòmic i de diputacions també, o de Diputació de València, però vaja, en fi. Així pues per aquesta pel·lícula no ha posat un títol. Però vull dir que la direcció general... Ahí sí la meva vena passional. No, que volia dir això, no? Jo crec que sí que es pot sol·licitar suport de la Direcció General de Política Lingüística, per exemple, i de la mateixa Ràdio Televisió Valenciana quan isca, no? És a dir, si s'ha d'obrir el 9 d'octubre del 2015, jo crec que seria una bona proposta de dir, escolta, i per què no passem aquesta versió? I és la sèrie que sabem que I per interessa. tant recuperem d'alguna manera la connexió amb l'audiència de... És que realment esta pel·lícula és una cosa simbòlica de l'època daurada. La moneda és una icona de l'època daurada de la Jovencia i del Canal 9. Està clar que és quan van tindre més audiència. El share de la cadena va ser més...
punta més alta de tota la història de Canal 9. A la banda. Per tant, seria Són emblemàtic. dades objectives. Efectivament, per tant seria això molt simbòlic, no? I molt emblemàtic de dir això, estem en una nova etapa, no? Però recuperem el millor de l'etapa anterior. Per tant, tenim una connexió, no?, amb la història. És una gesta de dir, torna a una ràdio de televisió valenciana que aposta per les produccions de qualitat i que arriba la gent en valencià per a difondre la llengua. Correcte. Com a l'objectiu. Jo ho hem dit més d'una volta, no?, que va fer més per la promoció de l'ús social del valencià, la sèrie de Bola de Drac, que moltes campanyes institucionals. Però jo crec que vau fer un treball impressionant. També és com a... El que passa és que Bola de Drac va ser com l'icone de, diguem, tota aquesta època, però vau fer un treball impressionant amb molt de sèries de dibuixos i vau doblar miles de sèries molt bones. Sí. El que passa és que Bola de Drac ha transcendit més va impactar perquè... Sí, però sense el vostre treball no hauria arribat igual. I a veure de Bola de Drac, amb aquesta qualitat de veus, es seguien tota la programació de dibuixos. És, diguem, la sèrie representativa. Sí, no solament Bola de Drac. Sí, tant. El que m'agrada molt és el bon rotllo que n'hi ha, ¿no? Entre els actors, els fans, pareixen com una gran família. I allà en la trobada va ser igual. I jo li deia als meus companys, és que no pareix com que ens coneixem de tota la vida. No? Perquè hi ha aquesta relació, encara que no ens coneguem, diguem-ne, personalment, hi havia una relació afectiva més enllà de la... Des del primer moment de cridar el mestre. Ja és el problema, no? És el nostre mestre. No, però ja me fa, jo també vam estar ahí xatejant, recordo més d'una nit allà, no? A través del Facebook, ahí va... Una conversació, no sé què, papapim, Sí, també. Anava a dir que jo crec que tu eres un dels actors que coneixes més la sèrie, perquè també la vas dirigir com fills de Vila Delicada i tal, coneixes més la sèrie, i jo crec que també te l'estimes i la respectes. I tant que sí. En contra de les crítiques que moltes vegades ha rebut la sèrie, tu creus que a aquesta generació, a aquestes noves generacions aporta valors i què té de bo la sèrie? A veure, el que passa és que la sèrie el que va tindre és un impacte inicial brutal, no? La primera temporada de Bola de Drac va ser la que més va impactar i ja dic, això va tenir una repercussió fantàstica. En aquell moment no hi havia promoció pràcticament de la sèrie, per tant era tot boca orella. Va arribar sense publicitat. Efectivament, no? I per tant, sí que va tindre després, no? Perquè es va veure que sí que tenia un impacte social gran, però jo crec que no hi havia la voluntat política de que tinguera tanta repercussió. De fet, després de Bola de Drac ja no hi ha hagut cap altra sèrie que buscara el target de públic, adolescent i més enllà. Jo crec que el govern no ha apostat. Efectivament, clar, això està claríssim, perquè si no hauríem buscat qualsevol altra cosa per a continuar donant, diguem-ne... Però és per l'impacte cultural, en la manera de veure les coses japoneses, no, jo crec que era... produccions japoneses, de dibuixos, que no s'entenen... Jo crec que la política, diguem-ne, de tindre una política lingüística que arribarà a tot el país. El fet que vosaltres, que és el que estem parlant, no? Nosaltres, de Múrcia. Sobretot, a les de Múrcia, saber el Pinatarra... I vale valencià, els que diuen que no vale valencià mai, assistir... Vale valencià de Sant Pedro. De Sant Pedro al Pinatar, ja dic jo, xatejant, jo escrivia en valencià i m'entenia perfectament, no? I ja està, cap problema, no? Això, jo crec que per a un govern que tinga una voluntat, diguem, de fer una política lingüística normal, no? Doncs està molt bé, perquè vol dir que està fent les coses bé, no? Està fent que allà on arriba l'emissió de la ràdio televisió valenciana, molt bé, doncs cap problema, l'audiència, no? Jo me contava un amic meu de Villena, un creador, me decía, digo, en Villena había muchos problemas con aquello de la escuela en valenciano y tal y cual, hasta que llegó Bola de Drac, ¿no? Digo, cuando va a arribar Bola de Drac se va a acabar el problema, ¿no? ¿Per què? Perquè tota la gent moria. Sabem perfectament que a Catalunya igualment hi havia gent que venia d'Aragó i tal i qual, venia a estiuejar i escoltava, no veia la versió de TV3, no? I va voler aprendre català justament perquè seguia la sèrie, no? Per
Són coses que uneixen més que separen, no? I per tant... Sí, és veritat que aquesta també va veure tota la comunitat la sèrie en català també, però com la versió valenciana és la que més s'esquiment. Exactament, era més directa en aquest sentit. La versió valenciana o en català oriental. Català occidental. Occidental, però... Cap problema, ja està, molt bé. No, però en el també sí creus que la sèrie pròpiament té valors per les generacions. De fet, diguem-ne que n'hi ha allò d'aconseguir una fita, no? Que és que han de treballar junts tots ells, no? I per tant, treballen junts amb un objectiu. I per tant, això és un treball en equip. És a dir, que sí que té valors, no? I davant hi ha el suport de la lluita, etc., dels combats, i tot allò. Bueno, bé, espectacularitat, espectacularitat, La vida també és lluita. a mi tant que sí. Volia parlar un poc de l'impacte cultural, no? Perquè moltes vegades s'ha criticat la sèrie i nosaltres també així també romanços, històries antigues de lluitadors medievals o jo sé. Jo crec que ha sigut més excuses per a carregar-se-la, no? Per a carregar-se, diguem-ne, justament l'impacte que tenia. Però era un mecanisme per aprendre valencià. Sí, però com que justament, si un govern vol que la seva població, en aquest cas la població valenciana, aprengui valencià, està claríssim, l'ha de promocionar. Ara, si no ho vol, buscarà qualsevol excusa per a carregar-se-la, per a desprogramar-la, no? És el que va passar. És curiós perquè Rita i Fabra van tancar Bola de Drac, després Canal 9 Efectivament. i després així Valent Valencià. Gent que no utilitzava mai van tancar i no van aprendre. Molt bé. Bueno, no ho hem dit obertament, però sí, és veritat que quan va canviar de govern va ser quan es va fulminar la Bola de Drac. Sí. I va posar tómbola. També, Sí, la princesa de Ricardo Jordán van censurar Bola de Drac i en acabant van posar tómbola. Perquè tómbola sí difonia esos valors tan bons. Exactament, molt bé, ja se sap. I les vespates de Vox. Molt bé, gràcies Rosa, un plaer tenir-te així, participar i esperem comptar amb tu en el futur per moltíssimes coses més i que podem trobar a tots els programes, a totes les sèries. Ens fa falta, cap problema. Moltes gràcies a vosaltres perquè crec que aquesta iniciativa es deu justament al vostre esforç, no? Heu treballat molt en aquest sentit i per tant això és d'agrair a tots vosaltres i a tots els fans que han donat suport a través del micromecenatge a aquesta opció i per tant no res, felicitats a tots perquè crec que estem aconseguint-ho això entre tots. Som un equip entre els actors, els fans, tot. Ja m'ha dit que a veure si l'equip es fica ja el coger i tal i no em fa falta ja que no unir. Clar, que passa ja que s'afina normalment el govern a l'equip. Nosaltres hem dit, nosaltres ho fem molt bé, però ja ens toca donar un passet endavant i... Volem tornar a la condició de fans. Exactament, tindre un suport ja institucional que està molt bé. Una salutació podries dedicar com a Llei d'Ortuga cap a tota la gent dels fans i tot això, que saps? Solta't. Molt bé, fans de tots els colors i condicions. Això ha estat fantàstic. Este doblatge és espectacular. I pense que el podem disfrutar molt bé. Tant si veieu Canal 9 com si no, allà on vos arribi la pel·lícula, la podreu disfrutar. I que així siga. Moltes gràcies a totes i a tots. Visca Llei d'Ortuga, visca la Santa Llosa. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Molt bé, un plaer. Un plaer.